On ens comencem les arenes perdem la primera, sempre em passa igual, no tinc un... No, bueno, el draft no ha estat massa bo, per no dir que ha estat un xurro. Aviam si tinc sort i acabo ràpid, ni que sigui. La derrota està contra una maga. Vale. Aquest me'l quedo pel Divine Shield. Però tampoc em sembla la millor carta per tenir la sortida. Bueno, menys mal. Me guardo. Problema això. Encara no tinc molt dominat el joc en arena, no jugo mai. I sé que és diferent que en Constructed les decisions que s'han de prendre, però el que sí que em sembla que tinc clar és que sempre has de tenir més taula que l'altra. És més important que en Constructed. Perquè, almenys a mi m'ho sembla, no pots dependre d'estratègies que tens predefinides, és el que hi ha. Catxis, ha sortit. Si algú té consells per Arena, us convido a deixar comentaris. Barnes. A mi no m'han tocat ni un legendari en el draft. I aquest el toca el Barnes. Bueno. Adéu. Vinga, va. Mato aquest perquè 3 em pot matar el Ravaging Ghoul i 2 no. La decisió és aquesta. Potser és evident, però per dir alguna cosa, comentem. Vale, amb aquest no hi comptava. Tenim 6. Què faig amb el peto? Sí. Val la pena o no? Així millor. Vale. Genial. Sí. Jo crec que està bastant ben aprofitat el mana.
Vas aquí? Així està bé. Està sortint tot que ni pintat, eh? Ara l'altra opció que estava pensant era no estampar aquests dos i matar-lo amb el punt del curri i el Trustmaster, però prefereixo fer la combo aquesta. A T3 de mal. Primer vull treure de sobre el tòtem d'aquest. Perquè aquest és el tòtem que li dóna 3. I vull que tingui menys de 3 a l'arma perquè no mati el Green Patron a la primera. Vale, no és un problema. No és un problema. Vinga, va, a veure si més recuperem la partida. Hòstia, pues sí. Funciona més ràpid del que m'esperava. Bien. Bueno, una victòria. És algo. La veritat és que en arena no acostumo a passar de 3. I ja, quan faig 4, ja és èxit. Èxit de celebrar-ho. Què voleu que us digui? No sé jugar arenes. Potser que no sé jugar al Hearthstone, però... Bueno, m'ho passo bé. Mola. Bo, ell és un mag. Quedo un taunt perquè, mira... Perquè tinc 4, que si no... Vinga. Buah, estic pitjor que abans. Si arribo a saber, em quedo amb el pirata. Ai. Pum. I aquesta és la història de com un llibre ens va matar en arenes, ell solet. Perquè no teníem res per contrarrestar-lo en 15 torns. I una altra. A veure, en aquest torn, què més puc fer? És igual, això està bé. I en el següent jugaria amb aquest. Sí, està bé. Ei, cabrons. I... A veure... Ja, és igual, continua sent la millor jugada, em sembla. Ara tirarà una ovella, una piro... Segur que té alguna cosa. Ah, una piro, un fireball... Algo té. Frostball, pues eso. Li he fet un favor i tot. Xuf, el llibre.
Collons, el llibre. Potser ho hauria d'haver fet al revés, però ja està bé. Ja està bé. Vinga, infla de meques. Ara! Bé, encara. No, que well played. Vol dir això. Ui, veig una combo interessant aquí. A veure, tu i tu, vale. A la propera hauria de ser Grim Patron i atacar amb l'arma. Sí, tant. I tant. Gràcies. Aquesta està bé, em sembla. Claim Strike. En 3, 2, 1... Zero! No, ara que em va... Bé. És collonut. Bueno. De vegades a l'arena tinc la sensació de que jo sóc l'únic que passa per la fase de triar les cartes i que surtin les que li surten. I que l'altra gent tria les cartes ell de la col·lecció com tothom. No, és igual. Bum, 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 bum. No és fàcil, això. Normalment trobarem carta. Sí, ara mataràs el 3-1 i sortirà l'Abomination un altre cop. Hòsties! Això ja... Ah, que no pilles mal. Vale. Sí, ara el tornarà a fer néixer. És que... Què faig jo amb això? És que... Diràs... Ostres... Ja puc marxar d'aquí, no? Sí, és que el millor que pot ser és això. Patar-te el teu propi Abomination i apa. Ala, vinga. Algo más? Va, va.
Estic sense idees, eh? Això vol dir que estic molt... hauria d'haver posat el pirata. Bueno, dues derrotes. Anem a per la tercera, va. L'arena contra les... Jo sóc molt dolent a l'arena, ja ho he dit abans, però contra mags em sembla que costa moltíssim, eh? En general, encara que siguis bo. Tiranda. M'ho quedo, això. El torn 1 no tinc res, el torn 2 tinc armadura, el torn 3 tinc l'acolyte. I és un priest, igual... Igual no té... No té forma de començar la partida. L'única de sort... Clar, que d'això no és constructed, ella haurà pogut triar... Haurà pogut triar bitxos de 1 o 2 neutrals. Bueno, a veure què passa. Bona nit. Tiranda. Vinga, va. Vamos tiranda. Soc un caster divertit. Els millors acudits de Catalunya els trobareu en aquest canal. M'has copiat el Minion, cabron. Ui, top deck. Toma. No value for you. Té un drac. Puta mare. Què faig? Necessito més d'un minion. I no estampar-lo. Que li costi més netejar la taula i que el Deathrattle el serveixi d'algo. Vale. Curaràs, no? Normal. Sí. Ja està bé, ja està bé. I... aquest, bueno. Curarà i atacarà. Curarà i atacarà. Jo... Ah, clar, no em vol donar la carta. Bueno, lògic. Ui, la combo del Patron, si la podem fer i no ens la rebenten. Ui, no estava mirant. Espera un segon. 4-2. Vale. Sí. Ara traurà un Excavated Evil o el que li faci falta. Circle of Healing en 3. Si és que és brutal. La gent, com s'ho fa? És que aquest tio acaba de comprar les cartes ara, quan ha vist el Green Patron o què passa? En fi.
3, 4 i 2, 6, o 4 i 2. Aquesta em fa falta per treure aquest d'aquí. Llavors em puc posar armadura per compensar i aquest aprofita que té un deterrat al davant i ja és un 3-4. Aquesta carta, al principi em pensava que el que tenia a la boca era un puro i és la pota d'un tio. A veure si es veu més bé aquí. Aquí. Sembla que porti la granota a la boca un puro, i no, és un puro, és una sabata, un pantaló i una sabata. Vinga, vámonos. Titin. Tin, tin. Ai, ai, ai. Uf. Vinga, va. Destrueix un minion amb 5 d'atac, com és? Tens 3 cartes. No sé què tu estàs pensant tant. Mira, quasi, quasi encerto. Xuf, xuf. Onda. Un taunt. Ja està bé. Li donaran de tot. Taunt, Divine Shield, el que faci falta. Ja està, eh. Tom. Shield block. A mi no em tocarà el joust. Onda. I encara un altre soul priest. Mare meva. I, què més puc fer? Aquest 5, que matarà aquest. Doncs un Divine Shield. Que costi una mica més de matar. Pof. Més dos. No sé si ho he fet bé o es podria haver fet millor, però està guai, no? No sé, sempre he vist la gent que juga arenes posar molts bitxos a la taula i se suposa que és el bo. Però clar, començaran a treure els priests aquí, amb totes les pijades que pot tenir un priest, a eliminar gent, però bueno, escolta. Ara quan posi aquest, ell tindrà, acaba de robar ara mateix, ha de destruir un minion de 5 de salut o més, ai, d'atac o més, i aquest 6-8, pues, per on ha vingut, se'n anirà. Ui, que raro. No, això no ho traurem ara.
Vinga, adéu. Bueno, m'ha patat un només. Guardo les cartes per després si fan falta, perquè no li trobo sentit ara per dos punts d'atac gastar això. Sí, has canviat l'ordre, tens raó, a mistake. Necessito fer 5. Ai, ai. 3. Igual, fem això. Tinc 11 més els dos d'aquí. Encara falta. Quines cartes em queden aquí? Un Commanding Shout, que vol dir que no poden reduir per sota d'un la vida dels meus minions. Un Cocodril, un Worgen 3-1, el Moat Larker, que anirà bastant bé en aquest cas. Un arma 3-2, King's Defender, una aranya Pantry Spider, el Shield Block, el Blackwater Pyrite, que et baixa el cos de les armes, i el Tauren Infestat. Taunt 2-3, que es spawneja un 2-2 al morir. I si no guanyo això, què faig? Em borro el compte? De Hearthstone? Vale. 13, 15. Well played. Però noi, tinc mala sort. Que et toqui Priest de manera està emputada. Bueno, escolta, dues derrotes, dues victòries. Falta veure si la següent serà victòria o derrota, però no serà avui. Se m'ha acabat el temps de Hearthstone. I ara em toca Halo. O sigui que el proper dia veurem el meu èxit o el meu fracàs en arena. Apa, fins al proper vídeo, records a tothom.